En l'any 1945, recent acabada la Segona Guerra Mundial, dues ciutats, una francesa, Lió, i una alemana, Colònia, decideixen iniciar un procés d'agermanament per a superar els horrors de la guerra i els odis que aquesta havia generat. Aquest fou l'inici d'un ampli moviment de ciutats que havien estat enemigues durant la guerra i ara tractaven de tancar ferides i mirar conjuntament cap al futur. Aquest moviment serà reprès posteriorment per la Unió Europea, potenciant el Twin City o agermanament entre ciutats com a mecanisme de construcció europea. La idea era que els ciutadans de països diferents, la ciutadania, coneguera altres cultures, altres persones i vegera que la diferència entre nosaltres, les diferències no són tan grans, són més semblants del que ens imaginem. És dintre d'aquest marc que Carcaixent inicia un procés d'agermanament a la ciutat francesa de Bagnols-sur-Cèze. Corria l'any 1979, quan s'inicia aquest procés, es crea l'Associació Municipal d'Agermanament de Carcaixent. El procés duraria 3 anys i culminaria en l'any 1982 amb la signatura del document d'agermanament. Des d'aquest moment fins ara, Carcaixent ha anat participant en una xarxa europea de ciutats agermanades formada per 8 ciutats diferents. Bagnols-sur-Cèze en França, Feltre en Itàlia, Eeklo en Bèlgica, Newbury en Gran Bretanya, Braunfels en Alemanya, Zamość en Polònia i Kiskunfeldschaja en Hongria. Si bé és cert que fins avui en dia tan sols estem oficialment agermanats amb les ciutats de Banyols, Feltre, Eeklo, Braunfels i Newbury. Al llarg d'aquests anys, la MAC ha desenvolupat diferents projectes patrocinats i subvencionats per la Unió Europea i que s'emmarquen en l'envejós objectiu de crear la consciència de ciutadania europea entre els habitants dels diferents països membres. L'objectiu és que la ciutadania dels diferents països entre en contacte, que la gent es conega, que descobrisca altres cultures i que desenvolupen actituds de respecte, tolerància i acceptació cap als diferents, cap a les altres cultures, tractant així de superar les barreres entre nacions que moltes sovint ens enfronten i ens separen. Viatjar a un altre país possibilita el coneixement d'altres realitats climàtiques, paisatgístiques, però sobretot culturals i humanes. Conviure amb persones i famílies amb una altra realitat lingüística i cultural contribueix a descobrir que les persones, malgrat les diferències ètniques o culturals, no són tan diferents les unes de les altres i que totes anhelem la pau i l'harmonia i entenem que la solidaritat i l'ajuda mútua és un referent per a la nostra cultura europea com a clau per a superar la miopia cultural dels nacionalismes excloents. A més del que hem dit, conviure amb persones d'un altre país ens possibilita conèixer de primera mà la seva forma i estil de vida. Viure en les seues cases i seguir la seva vida quotidiana ens possibilita viure des de dins els seus hàbits, les seues formes de vida, valors, creences. Ens permet establir una comunicació vital i emocional que no és possible quan viatgem com a turistes a aquests mateixos països. Les trobades, que solen tindre una durada d'entre 3 i 4 dies, serveixen no sols per a conèixer aquestes noves realitats culturals o vivencials, sinó que a més fan possible un interessant intercanvi d'idees i creences, contrastant diferents cosmovisions que ens ajuden a conèixer, acceptar i respectar les diferències. Es tracta de consensuar noves propostes respecte a les problemàtiques europees més importants, com pot ser les migracions, el canvi climàtic, el feminisme, el procés de construcció europea, els valors identitaris de la ciutadania europea, etc. Aquestes propostes
Finalment, són lliurades als diferents organismes de la Unió Europea, com pot ser la Comissió Europea o el propi Parlament Europeu, amb l'objectiu de que la veu de la ciutadania s'escolte i siga tinguda en compte en aquests organismes europeus. Un altre vessant important són les trobades de joves, que tenen lloc de forma rotativa en les diferents ciutats agermanades i que persegueixen objectius molt semblants a les trobades d'adults i famílies. La MAC és una associació oberta a totes les persones de Carcaixent i dels pobles veïns. Qualsevol persona pot formar-ne part i així aportar les seves idees i col·laboració per a fer possible aquest somni que és la construcció dels Estats Units d'Europa.